Prou. No vull que m'estimis a base de cops. No vull que em desitgis per ànsia d'enyor. No vull que m'abracis borratxo de ron. No vull que m'insultis amb precs de perdó. No vull que em colpegis amb paraules d'amor. No vull que em torturis ferint-me de mort. Prou. Cobejo l'eixida d'aquest món pervers. Delejo la mà que m'acaroni el viure. Friso pel dia que m'amari de llum. Anhelo poder estimbar les ulleres fosques. Desitjo pintar-me sense cobrir-me els blaus. Friso perquè surti de tu la violència. Prou. Jo ja no vull més jorns en comú. Vull oblidar-me per sempre de tu i ser capaç d'esvenir-me al mig de ningú. No em vinguis ara amb falses promeses i plors. No t'ho creure, m'has dut massa dol. Vés-te'n de mi, busca't la sort.